Et toca a tu estirar-te. No, jo he sigut l'última a fer-ho, te toca a tu. No, ara et toca a tu. No, a tu. Però què esteu fent? Anàvem a fer la respiració i tot això. Comprovar a veure si respira o no respira? Sí. Què et sembla? Molt bé, però a més, ara us explicarem més coses. Doncs som-hi. Bueno, què hem fet fins ara? Ens hem aproximat d'una manera segura. Hem mirat si la persona estava conscient o no ho estava. I hem mirat si respira o no respira. I no respira. Molt bé. Doncs una vegada hem determinat que la persona no respon i no respira, què hem de fer? Trucar al 112. Molt bé. I quan truques al 112, què els hi has de dir? On estàs i si respira o no respira. Molt bé. Una vegada truques al 112, a part d'enviar-te ajuda especialitzada, a més et donarà instruccions de què fer en aquesta situació. I què és el 112? Aquesta, Irene, és una bona pregunta. I a més, amb la època que estem vivint ara, que és aquesta època pandèmica, és important que la població, que tots sapiguem que el telèfon 112 és un telèfon d'emergències. És un telèfon que s'ha de fer servir per si tu tens un mal al pit, un mal a la panxa, un mal de cap que no et passa en res, que has tingut un accident treballant o anant a la feina, per aquestes coses. Si nosaltres volem saber coses o informar-nos sobre la pandèmia, el telèfon que hem de fer servir és el 061. Hem de tenir clar que en aquesta època el volum de trucades és ingent. Parlem de 1.000 de trucades cada dia. Si utilitzem malament els telèfons, l'única passa és que en una situació d'emergència, quan tu vulguis trucar al 112 i l'estàs fent servir per demanar informació sobre la Covid, aquesta emergència es demora. I si es demora la trucada, es demora també l'ajuda. Per tant, tinguem clar, 112, emergència i urgència sanitària. El 061 és consultoria sanitària / informació, assistència sobre el SARS-CoV-2. Ja ho heu sentit. Siguem conscients. I què passa si li respira? Has fet bé, que em col·loco. Ah, jo ho sé fer. I què és el que saps fer, Elia? La posició lateral de seguretat. Vinga, ensenyem-la. Vale. Posem aquest braç en un angle recte. Molt bé. I agafem aquesta mà i la posem a la galta del costat que volem girar el cos. Molt bé. La cama contrària que tenim, la dobleguem. Molt bé. I després girem tot el cos cap a nosaltres. Molt bé. I amb aquesta posició el que evitem és que la via aèria quedi tapada perquè la llengua cau i deixa lliure la gola. I a més, si vomités, el vòmit aniria cap enfora i no aniria cap als pulmons. I ara què fem? Ara m'estiro jo. Ja ho explico.